Molt bé. Benvinguts i benvingudes un cop més a Frame, amb un segon capítol on avui ja vam avisar i vam parlar que parlaríem de La Substància, una pel·li de Substance. Substance. No, sí, perquè parla en English. El primer capítol, què opineu? Com va anar el primer capítol? Una mica merda, no? Una mica merda, bueno, aquí... Molt formal. Us ha escoltat la vostra mare? Perquè a mi la meva mare ni m'ha escoltat el capítol. Jo crec que no sap ni que tinc un podcast. Vale, és molt lamentable. Ni m'ha escoltat ella. Millor el primer capítol, millor que s'enterem una altra. Bueno, vam parlar del Joker al primer capítol, us recomanem que anem a veure'l, però avui venim molt més relaxats a parlar i jo crec que tenim una molt bona ocasió per xerrar sobre una pel·lícula que està donant molt a parlar per lo que és. Molt gore, molt bèstia, bueno, té moltes opinions i jo crec que el millor és començar amb les opinions tant del Pau, Carles i meva i d'alguns amics que vaig anar jo a veure la pel·lícula sobre, just després de sortir al cine, què vam opinar al veure La Substància, ¿vale? Vinga, escoltem. Escoltem primer, a veure qui va opinar. És que literalment no sé què dir. Acabem de sortir i no tinc ni idea de què collons dir. Que ets jo? Tu no, o sigui, no... Sense paraules. Sense paraules, Sense literal. paraules. No sabia què dir. jo una mica vaig sortir així. A veure, seguim. A veure, el Carles. Literalment, la millor pel·lícula per portar a la teva nòvia a veure Aquesta és bona, o per anar amb els teus pares en família a gaudir de lo que és el setè art. El setè Sense art. paraules. Jo vaig pensar, vaig dir, literalment és la pitjor pel·lícula. És a dir, imagina't que no saps de què va. Tu imagines que dius, Igual, clar, és que- mama, anem al cine. Potser molts, Ja, que, i molts que ens veus estan això. escoltant encara no saben de què va, però us ho dic, Ara- no aneu amb... No sé, amb la, jo què sé, primera cita. No Sí, vagis a veure primera aquesta cita, pel·lícula. no. No vagis a veure aquesta No pel·lícula. aneu amb Ni els sols, oients ni una mica sols. més grans, no aneu amb els vostres fills No, a veure aquesta pel·li. Ni fills, ni avis una mica susceptibles. Vinga, seguim amb les opinions, a veure què tal. A la teva. Vaya puta locura. Jo només diré que mai havia viscut alguna així al cine i ja està, jo ho deixo aquí. Jo ho he deixat aquí i ara dono peu. Ara- M'he esperat estar aquí avui parlant amb no hem vosaltres. xerrat quasi de No hem què xerrat ens ha semblat la res pel·li. i jo crec que hi ha molt a dir. Però la meva, l'únic que dic, no havia viscut alguna així mai en una sala de cine. Mai, Està molt plena, la sala? Molt plena i mai havia vist algú tan heavy, una reacció del públic tan heavy a una pel·lícula. I ara anem a veure els meus amics, que A veure. potser no són tants A veure, crítics què com nosaltres del cinema, però ells tenen una opinió també... No? Sí, bueno, una opinió. A veure. Vale, una pel·lícula molt impactant, no la recomano per persones sensibles, però està clar que et farà passar un moment que no oblidaràs. O sigui, si vas amb amics i tot, tu passaràs molt bé, però no recomano anar-la a veure. No la recomano, però Però la recomano. la recomano. És a dir, Exacte. no oblidaràs aquest moment, però... Però no el recomano, el moment. Vull No, dir, és- Joker ai. era una mica que vas al cine, igual surts i no te'n recordes de què anava. Clar, no, Aquesta no recordaràs. t'oblidaràs en te vida d'aquesta. Vinga, a veure, seguim. A veure què més deien. Et gravo? El meu amic Joan. Però puc en plan dir puta merda? No pots dir que surti de polla. No recomano gens aquesta pel·lícula a ningú. Per què? Perquè fa puto fàstic. En plan, no és agradable de veure. I ara, si seguim escoltant el clip, mireu. Si ens morirem aquí. Vale, això, parem el clip. Això perquè entengueu, quan vam sortir de la pel·lícula... Espera, parem el clip. Quan vam sortir de la pel·lícula, justament al Finestra Diagonal, a Barcelona, sortim literalment a un lloc que feia molta por, ¿vale? O sigui, era com... Feia molta por, i dic, justament després de veure aquesta bajanada de pel·lícula hem de sortir a un lloc on no sabíem ni on estàvem, i això, els crits que escolteu és això. Vinga, a veure, seguim ja amb les opinions dels altres crítics. No pensis, digues. Què opines de la Jo opino que és una pel·li que s'ha allargat massa. És una pel·li escarosa, bruta, però molt bona. És tan horrible que és perfecta. Mira, M'encanta. molt bé. M'agrada. És tan horrible que és perfecta. I anem a per últim, a veure l'última opinió. Opinió de la pel·li. Quasi vomito al final. M'ha semblat una molt bona pel·li, l'únic que no em compensa lo ben feta que està amb l'asco que dona, o sigui, no la tornaria a mirar. Vinga. Veuries amb la nòvia a casa del sofà? No. Doncs molt bé, aquí hem vist les opinions. Està clar, està clar. Ara ja entrem. Entrem al programa. Entrem ja al Anem a parlar, programa. perquè clar, la gent no sap Anem de a què parlar va. del programa d'avui perquè anem a parlar. Al final, La Substància, jo sóc d'unes persones que ha anat sense saber res a veure aquesta pel·lícula. Jo, els que escolteu aquest podcast, doncs us preparem una mica i us direm de què va. Vale? És una pel·lícula bastant estranya pel públic en general.
Alguns surten del cine, com heu escoltat, dient que és escarosa i horrible, i altres els està meravellant, és a dir, hi ha gent que els està agradant bastant, tant bo i dolent. Hi ha escenes molt gore, on s'obren cossos i una crítica als estàndards de bellesa amb una execució agressiva en tots els seus aspectes, podríem resumir. Al final, la sinopsis és una estrella d'un programa de televisió que fa 50 anys i els productors li diuen que ja està massa gran i la volen canviar i fer fora per algú més jove. Llavors, en una d'aquestes crisis, decideix prendre la substància per crear una versió d'ella mateixa encara més jove i perfecta. És una crítica ferotge a la pressió que senten les dones a mesura que es fan grans respecte al seu aspecte físic i un cert atac als estàndards estètics i com els extrems et poden portar a la locura i bàsicament gira al voltant d'això, no? Els extrems estètics i la locura que porta una dona, això, que sent que l'edat ja està fent que l'està apartant de la societat i sent que ja no es sent còmode amb el seu cos. Dins d'això, ja està. Sobre el paper és una cosa. Això és això és el que tu pots escoltar. Ara, després, que puta locura. Que puta locura. A més, és una sinopsis que qualsevol altre director no et fa tan agressiva. No et fa això, Aquesta clar. és una sinopsis agressiva, però que és sobrefeta. Clar, és una bajanada. És una pel·lícula dirigida per Coralie Fargeat. Fargeat. És una duració, 141 minuts, és llargueta, és a dir... No, sí, tasca. però tampoc són 140 minuts que dius, uah, Clar, estic notant que flipes. Sí. O sigui, realment A mi em va passar molt bé. relativament ràpida. Passa per lo que ràpida dura. perquè estàs Vull dir, Joker dura una menys experiència molt... i jo Joker vaig durar 3 anys al cine. Sí. Bueno, protagonitzada per Demi Moore i Margaret Qualley, i molt bones actrius, em va agradar bastant, i entrem al fregau. Anem a entrar abans... És que ha sigut una setmana molt bona. Vam tenir una mica de dilema. Director de programació d'aquest programa... Clar, ha sigut una setmana, hi ha moltes bones estrenes. Ha sigut molt difícil escollir quina. Algunes... Bueno, si anem dient... Per exemple, han estrenat La Infiltrada, que l'he pogut veure també, una pel·li espanyola. Està bastant bé. Sí. Què més? Robot Salvaje, una nova adaptació de DreamWorks. Una d'animació. És una animació que molta gent surt també dient que Sí, aquesta, he llegit molt bones jo, pels que esteu escoltant aquest podcast i el que hem escoltat de Substància, molta gent diu que és la pel·li perfecta per després de Substància tornar al cine. És a dir, has viscut lo heavy de veure Substància, llavors tornes a veure Robot Salvaje, que és un robot que parla molt de la natura, l'hem de veure, però diuen que és molt maca i que surts plorant i llavors ja anirem a veure. També és molt maca la Substància. També pot sortir plorant. També pot sortir, meravellat. Seguim amb les estrenes, Pau. d'Apprentice. D'Apprentice, no? Que és aquesta de Donald Trump. Ah, mira. És veritat, aquesta donava també per parlar. Sí, bon timing, Bon timing per una pel·lícula així, Però té molt bona pinta, Sí, no, aquesta de fet jo és la que pensava que igual podíem fer aquesta setmana, però la veritat és que la substància entra més dura, sí. Sí, molt bé. També tenim Los Radleys, bàsicament, vampiros. Vaig a deixar-ho aquí. No sé res, és un vampiro. Fot més pal, no, aquesta? Sí, vampiros. Bueno, ara que ve Halloween... Ara que ve Halloween potser és una bona pel·li així per anar calentant. Un dia. Sí. Un altre que han estrenat, Strange Darling, que estava al pòster l'altre dia al veure, no sé si pel carrer o al metro, i té molt bona pinta aquesta pel·li. Molt bé. Doncs mira, seguim. Quines altres, va, Pau? Sí, era una d'anime, quina... My Hero Academia. Vale, és la de Boku no Hero. A tu que t'agrada l'anime... No veig la Boku no Hero. Vale. Tinc el moment. Vale. És la Boku no Hero, Your Next is You, o algo així, no? Sí. Vale, sí. Aquesta hauria hagut problemes perquè no he vist la sèrie, no... Ja, jo igual. No m'hauria quedat molt igual parlant d'això. No, jo vaig veure unes quantes temporades, la veritat és que no sé, a vegades fan a l'anime això de recopilacions de... Ho dic perquè ja ha passat un arc que podria quedar amb la sèrie, no sé bé si és un arc recopilatiu d'algú que ja ha passat a la sèrie o una pel·li nova o una història paral·lela, la veritat és que no sé, però és de Boku no Hero, ja està. Tenim molt bona cartellera, però el que hem avui hem vingut al fregao, i és la substància de Substance, i anem ja al fregao, anem a parlar, al final, pues l'opinió. O sigui, és que primer hi ha tantes coses a dir. És que, per on comencem? Com voleu? Jo començaria posant-li nota. Comencem així? Sí, no? Hòstia, que heavy. Perquè la nota que tu i jo l'hem posat... Jo és que vaig sortir del cine dient 8, un 8 de 10, però vaig dir, calentada, un 9. Em va agradar moltíssim, és que m'ho vaig passar molt bé.
Vale. Calentada un 9. A tu et va agradar molt, Tu vas sortir pel WhatsApp dient que t'havia agradat molt. Sí, jo vaig dir, aquesta dona per parlar al programa. Sí. Jo, per exemple, vaig anar amb el Pau. Anàvem anar els 3, però no vam poder. I al final jo vaig anar amb el Pau i jo recordo que abans d'entrar ella estava com molt dient és que no sé si donarà per parlar Jo estava molt nerviós, perquè no havia vist ni tràiler, només havia vist clips de TikTok de gent amb la cara així, les reaccions d'amagar-se, de patir, gent que deia que sortia vomitant, gent que abandonava la sala de cine i no havia vist ni el tràiler. No sabia de què anava. I a sobre porto a 5 col·legues, que és el que he escoltat, que tampoc tenen ni puta idea del que estan a punt de veure. Llavors, és la sensació de què parlàvem en l'altre podcast, de què us agrada més, anar al cine sense expectatives a saco. En pel·lis així, va ser així. Ahir va ser, jo vaig anar a veure-la ahir, una bajanada. Jo anava mentalitzat de que en plan, que anava a ser d'aquest pal, però no, en plan, realment ara ho penso i tampoc em sembla tan bèstia en moltes coses. Joder, com vale. No, però en plan, clar, és que la gent diu, és que la gent sortia vomitant. A veure, vull dir, s'ha de ser molt susceptible per vomitar amb la substància. Jo faig un avís. Gent, miro a càmera i tot, Mira a càmera. Si no us agrada la sang, les agulles... Les agulles és per mi el més... Les ferides, qualsevol cosa d'aquesta, no aneu. Perquè, sincerament, si ets una persona que és susceptible, és que ho passes fatal. Perquè és una pel·lícula, perquè entenguem, i ho diem ja, és molt gore. És a dir, A mi no em sembla tan gore en el sentit de sang, perquè hi ha pel·lis molt més gores, però com juga amb el que després parlarem, el body horror, que és una manera com de fer terror amb el cos. No tant amb la mutilació del cos, que això és més escarós i més gratuït, sinó com amb el fàstic de... Per exemple, per mi és més escarós veure en pantalla com algú s'arrenca una ungla que algú que decapiten una pel·li que diu, bueno, vale, juga molt amb això. Quina nota li poses tu, Pau? Jo la nota, abans de sortir, l'havia pensat un 6,5 o alguna així, que és una nota, jo poso aquestes notes quan m'agrada la pel·li, però és que sortint amb el final em va donar ganes de posar-li una nota més alta i igual em vaig calentar, però em quedo com amb un 7,5-8, A mi, jo m'ho vaig passar molt bé. Mira, li poso un 9. No, No, és que no diré que és calentada. Li poso un 9. Estem parlant que pot ser una nominada a l'Oscar. No crec, perquè per estil no ho penso. Per estil és bastant... Clar, és complicat. És que jo no ho penso. Però, igual algú a guió... Però jo més m'endinso en l'experiència que jo vaig veure al cine. És que és molt única en aquest sentit. És molt única de dir... És una experiència. Vas a viure sensorialment, totalment... O sigui, tots els teus sentits, la vista, la oïda... Vas a viure algo que ara normalment estàvem acostumats. Vas a veure una pel·li, guai, et pot agradar més o menys. Allò, quan he dit que no havia viscut alguna cosa així al cine, és... Perquè literalment no. Perquè mai s'havia fet alguna cosa així, i jo, el fet de tapar-me, estar amb la boca oberta a mitja pel·lícula, veure la gent... Jo... Dos avis que es van anar perquè tenia la sala plena de iaios. Sí, que són els típics iaios que hauran vist la cartellera i diuen pues la substància no m'agrada. Van dir què fem, la infiltrada o la substància? I van dir, vinga va, tirem per la substància, que pel·lis espanyoles... I jo vaig veure dos àvies que van sortir i van dir si això és el que agrada ara, està perduda la societat. I juro per mi, puta vida. La societat... I molt heavy. Llavors jo, com a experiència al cine, com han dit, si vas amb els teus col·legues o vas amb qui sigui, sàpigues que no t'oblidaràs mai de veure d'aquesta experiència al cine. Dit això, de l'ugore, de la sang, de tot això, bueno, diem quina és la vostra escena per pitjor, creieu? Què més vau patir? Jo ara, en plan... És que clar, és donar una mica de spoiler. Sí, clar. No, m'és igual. A mi hi ha una escena que quan se li comença a caure el dent... Sí, se l'arrenca a mi, aquestes coses sí que em suggestionen una mica, em fan una mica de fàstic perquè és algo que ho veig com, vull dir, que de cop algú comenci a regar de sang algú... A mi això em va fer més gràcia, sí. Fa més gràcia, però no fa tant de fàstic perquè ho veus com molt que és una pel·li, però veure algú arrencant-se una puta ungla em fa un fàstic de l'hòstia. Sí, i és just aquella escena que just després de la dent passa això. Bueno, mentida, et diré, una escena del director de la cadena de televisió menjant gambes, no sé, em va fer un fàstic. Clar, és que mira que no és tan escarós, en realitat. Sí, però juguen molt amb això. És horrible. Juguen molt amb el so, que és una que anàvem a parlar avui, que és que realment on està el fàstic no és tant a lo visual, sinó és com sona el que estàs veient. Quan diem que l'experiència del cine, la gent es tapa la vista i les oïdes, perquè és tant l'experiència sensorial de so i que hi ha amb tot el tal, que pateixes molt, Tu, Pau, també dius que és la pitjor escena. Sí, és que aquesta, sobretot, les dents... Jo em sap greu, hi ha una escena que, o sigui, literalment, és la noia a punt de fer sexe amb un home
li treuen, té un traje d'aquests així amb cremallera, li treuen el traje i surten òrgans. Bueno, hòstia, sí, és veritat. És obrir la cremallera i surten òrgans d'allà, allà vaig morir-me. Tot random, En plan, el que no hagi vist la pel·li dirà, cony, de qui cony? No, i a sobre vius molt perquè, clar, és que estem parlant, es pren la substància, no diré, bueno, la dona de 50 anys, i llavors es crea una versió d'ella més jove que surt del seu propi puto cos, que s'obre i surt, que això es veu visual, que dius tu, ho faran maco. No, ho fan horriblement. De cop surt per una porta, hola, soc la substància. I perquè entenguin, clar, llavors, perquè entenguin la pel·li, la versió jove i ella, una viu una setmana i l'altra setmana. I s'han d'anar alimentant i s'han d'anar tornant perquè són la mateixa persona. Què passa? Que clarament aquí està el guió, que no s'aniran fent els torns bé i la versió jove clarament voldrà tenir més temps perquè és més jove. A mi és una que m'agrada molt de la pel·li, que és que bàsicament és com que recalquen molt que són la mateixa persona. Clar. I una cosa que m'agrada molt és com jugar amb el que, tot i sent la mateixa persona, es tenen enveja la una de l'altra. Sí. En plan, realment està... O sigui, al final jo crec que un dels temes centrals és d'alguna manera parlar de l'autoestima en general, de com, jo què sé, només per complir anys doncs pots deixar d'estimar-te perquè et veus malament i et compares. O sigui, realment està molt ben portat el tema. Arriba un punt de la peli on separa, que es veu molt això de dir, compara en plan el tu acceptar-te i viure la teva vida amb el teu físic i viure la teva vida feliç, o aquella inseguretat i tal, que hi ha un moment que es veu molt clar quan ella vol com acabar una mica amb aquestes coses i que hi ha com el que li dona la substància, que és com un home així darrere el telèfon tenebroso, li diu, recorda que tu, de 50 anys, també has de tenir una vida. No pots estar-te 7 dies esperant a ser jove. Clar. I ella és quan intenta contactar amb un antic amic del col·le, llavors allà és una mica aquella crítica de dir, clar, encara que siguis gran, has de tenir vida, t'has de posar guapa al mirall i anar a sopar, i és el que mostra molt la pel·li, que ella per ella, 50 anys ja s'ha acabat tot. Sí, exacte. I espera els seus dies per ser jove un altre cop, i és això una mica crítica. I també parla molt de l'autocontrol, de que no se te'n pot anar... O sigui, no pot ser que també hi hagi aquestes recaigudes que li passa quan és gran, de que per intentar fer de més acaba descontrolant-se totalment i és com enviant-ho tot a la merda. I clar, i això acaba fent mal a l'altra part, i això ho pots extrapolar a gent del teu entorn o a qui sigui que li pugui fotre, no? Jo entenc que deixa molts missatges així. Jo, per mi, la primera escena de l'Estrella del Paseo de la Fama resumeix a la perfecció com és el personatge, i després com que ho tanca molt bé al final. Brutal. I és que realment és la... Literalment és una pel·li que obre i tanca. Et presenta el personatge sense literalment haver-te l'ensenyat en pantalla, però és que literalment descriu com és, com ha viscut i com ha arribat al punt al que està, sense literalment ensenyar-te qui és la prota. És molt intel·ligent. Ja que treus aquest tema, anem a parlar d'aspectes tècnics. El muntatge és una bajanada. És una bajanada. A mi és de so, perquè el que transmet el so i el muntatge en general juga molt bé en com cada pla va un tal a l'altre, al moment de les gambes, aquella cosa, el fumar també, molt jump cuts... Vam parlar de que Joker era una pel·li dolenta per deixar de fumar, aquesta també, Sí, també. Sembla que tenia el moment de fumar no és i tal. pitjor, no? Bueno, he tornat a fumar. No! Ja es diu en directe, tio. Em sap greu, família. Demana perdó. Demana frame, perdó, tio, és que cine. És que és cine. És que perd el meu. La substància et va canviar, Per mi, sí, la substància m'ha fet merda. Com vols sortir d'aquella puta pel·li? Com vols sortir d'allà sense fer-te un cigarro? Bueno, jo em vaig dir, estic fatal. Ja vaig fer un piti. Però... Culpa al podcast. És culpa al podcast. Culpa això, tio. Culpa al cine. Al final, jo crec que el muntatge és el que destaco més positiu. En plan, el muntatge, que a mi més em va agradar, però també té coses altres molt bones. A mi em recorda visualment en molts moments El Resplendor. En plan, passadissos llargos, lavabos literalment és el colors... terra El Resplendor, i me la pela, i ho poses. Per exemple, hi ha una escena que està a un lavabo, que literalment el lavabo és com vermell i blanc, que és com un color molt estrany per un lavabo, i recorda moltíssim El Resplendor. Vull dir, tota l'estètica és una pel·li molt simètrica, molts plans molt milimètrics, molt cuidats, moviments com molt... Repeteix, per exemple, en molts moments la mateixa escena segons el personatge en el que està i utilitza la càmera d'una manera que igual en unes més estable, en unes més inestable, però realment és el mateix pla. L'únic que canvia en el moviment. Realment està molt ben... Els aspectes tècnics estan molt currats. Amb tots els aspectes tècnics, qualsevol persona que valori més aquests aspectes a l'hora de veure una pel·lícula li encantarà, en la meva opinió. Tant direcció,
Guió, jo només penso, tu imagina que ets una productora que té molta pasta i et ve un pavo i et presenta aquesta idea. Ja, què collons? Jo sí no tinc res a perdre com a productor. Si no tens res a perdre, vale, i els ha sortit bé, però aquesta idea a mi me la presenten aquí i tal, i jo dic, què collons dius? Una tia que surt jove del cos de la vieja, jo diria, veig a prendre... Bueno, però doncs, l'han fet molt bé. És una idea que jo no ho sabia abans de fer el programa, abans de preparar-lo. Vam estar mirant, la directora fa com uns anys va fer un curtmetratge que es diu Reality Plus, que més o menys va d'això, el vam veure l'altre dia, i és com una versió més Black Mirror de la història. Bàsicament era com que tens com el teu... Pots decidir com una espècie d'avatar teu que dura 12 hores al dia. Llavors és com que l'esculls i com que la gent et veu d'aquella manera. I va una mica d'això, és literalment la mateixa història però més a lo Black Mirror, no tan escarosa. Acaba com de manera una mica més com optimista. Sí, millor. És com es nota ja que la directora ja volia o expressar-se aquests temes o ja tenia aquesta idea més o menys i l'ha pogut fer més extensa a la pel·lícula. Perquè l'altra pel·li que té la directora, que està bastant bé, que es diu Revenge, és una història Bueno, és una història com de venjança d'una dona... Com era? També, entenc que és gore i psicològic, també? És molt gore. Hi ha literalment una escena on s'estan perseguint i hi ha tanta sang que tots els personatges es rellisquen i es peguen unes hòsties brutals. I estan nus. I estan en pilota, sí. Molt random. Pixa't a la boca de Tarantino, Que es pixi a la boca de Tarantino, això sí que és sang a una puta pel·lícula. No, però es nota que no és una pel·li de Hollywood, entre comilles. O sigui, parla de Hollywood, però no és... Es nota que no l'ha fet un estudi de Hollywood, igual sí, ara estem aquí dient. És de Regne Unit. Però és de Regne Unit, o sigui, es nota, perquè jo crec que aquesta no deixarien fer-les. Bueno, va tenir un gran impacte al Festival de Cannes. Va començar... Podem parlar d'això, perquè... Sí, és que és una pel·li superatípica per Cannes. Cannes fa uns anys va guanyar Titan, que jo vull que el Pau parli de Titan, que se la va veure. Què opines de Titan? Jo no l'he vist. No, digue'm què tal. És una pel·li molt estranya, molt també... De fet, jo pensava que era la mateixa directora, però no. Sí. Perquè també hi ha molt gore, hi ha molta escena explícita, hi ha molta cosa conceptual, que tu t'imagines i està passant una cosa literalment, però tu entens que el que està succeint no és exactament això, no és exactament el que es vol transmetre com a literalitat. Vale. Però bueno, és que jo... Sí. És molt fastigosa també de dir, i després de sentir està millor perquè tu penses en els sentiments dels personatges i tal, però... Jo mai he vist... No m'agraden a mi les pel·lis gore així. No havia vist jo mai res abans d'aquesta. Llavors jo crec que ja he tirat la casa per la ventana. Mira Titan. I jo era una persona molt susceptible a la sang, ara se m'ha tret tot. Sí, després d'això. Abans em venia algú amb una ferida. Hòstia, tio, treu! Ara, tio, ja està, això no és res. He vist la substància, he vist la substància, bro. No, tu ves... Trenca tant canal, si vols, i ensenya'm els òrgans, perquè ho he vist tot ja, o sigui, me la suda. Tu imagina't un dia, jo què sé, vas a la platja, gusto la samarreta i veus allà que té cosida l'esquena com a la pel·li. Tu ja dius... No, quan vam sortir els amics ens van mirar i vam dir, si algú de nosaltres ho estigués fent, això... Clar, mai ho saps, Clar, no ho saps. I tenim dos del grup que mai coincideixen en un mateix plan i vam dir, i si sou vosaltres? I si sou la substància? Llavors, qui és la versió bona i qui la dolenta? Clar. Els dos són igual de feos. Aquí està la broma, va. És com tu comences veient la pel·li, veus el primer jeringuillazo i dius, després ara que ja veus el número 30, bueno, això és el més tranquil fins ara. Anem a tirar 3 així ràpides que vulgueu dir de la pel·li per acabar i rematar-la. 3 què? Jo diré 3 coses que així que em venien a la sala, ¿vale? Diré, o sigui, la pel·li té moments d'humor també, que et pots riure bastant, i jo la resumeixo en sang i culs i tetes. És veritat, hi ha molts... Sí, hem parlat de sinopsi, sang i culs i tetes. A mi hi ha un contraplà d'un cul que em fa molta gràcia. És com... Bueno, hi ha un cul pelut a mitja pel·li que dius, la puta mare, és que no, és culs, tetes i sang. Les iaies del cine igual és el moment que van dir la sang te la tolero, però el cul pelut no... Estàvem justament, el pitjor que jo dic que 2 avis es van anar a la sala era en una escena de culs i tetes. No era, quina, veia molt... I vas dir, s'han posat burros, i han dit, anem al lavabo del cine, s'han posat burros mirant la pel·li i han dit, hòstia, tira, que ja jo així. Tira, que tinc a la versió jove a casa esperant que vull fer el canvi. Heavy. I diré, bueno, el moment de quan es posa així, bueno, hi ha un moment que és tant ja el desgaste de la dona, que es posa molt vieja i tal, sembla literalment, bueno, la vieja al visillo, sabeu que era igual, o sigui, ja està, i volia fer aquests apuntes. És que als crèdits no surt, però José Mota va fer la seva aportació, o sigui, era increïble. Dic jo? Vale, jo diria que és una pel·lícula
que és molt més divertida, és com el que has dit tu, molt més divertida del que pensava, perquè hi ha un moment que... Clar, l'hem deixat bastant malament que fa por. Bueno, que no fa por, sinó que fa asco, però és molt divertida. És que una cosa... Jo no sabria sobre quin... Si haguessis de dir un gènere, quin és el gènere realment. Exacte. Jo diria... Has dit tu horror corporal. Sí. Però és que és molt rara. És que és com una comèdia negra. No és terror, tio. Tu no vas allà i fas por. No et fa por, la pel·li. No. No, algun moment juga això. Sí, angoixa, bueno. Però sí, és molt divertit. Hi ha un moment, de fet, que quan el personatge ja està com superenvellit i tal, que de cop agafa la jove, li pega una hòstia, que l'envia a l'altre, que és com... És que aquella escena és molt bona, és com molt còmic. És molt còmic. Però és com, et quedes com dient, hòstia... Se'ls està pirant. Sí, en plan, què estic veient? Se'ls està pirant. No, el moment que es posa un vestit, que ja està fet una merda, la versió vieja ja està ja rebentada, foten una arracada... Bueno, és... Té moments que jo també tenia una àvia, és que estava tot ple d'àvies, que es va hartar. Aquell moment reia. O sigui, per això dic que l'experiència era la gent fatal, i de cop et reies, era molt raro. Que saps què passa? Que és una pel·li que, encara que no t'agradi, surts de la pel·li i parles de la pel·li. Home, això també és molt bo. Que no surts i és indiferent. Està bé que no t'agradi. I surts i aniràs al col·lega i diràs, tu, el que vaig anar a veure ahir, uah, vaya locura, o no vagis. O sigui, és una pel·li que dona a parlar, i això és lo guai que han aconseguit. Doncs sí. I com a altra cosa et diria, doncs, que jo, que no sóc molt susceptible amb aquestes coses, a mi em costa que algú em faci com... Realment va un par de moments. A mi el que més m'agrada d'estar veient la pel·li al cine, que jo pensava, si l'hagués vist a casa no m'hauria agradat tant. Aquesta pel·li a casa te la trec al minut 3. Em sap greu, Jo no això, però... No, jo a casa no te la duro tota. Jo el que més gràcia em feia era girar-me i veure d'ell com tapant-se els ulls. Jo vaig estar tota la pel·li. Home, és l'experiència, clar. Ell estava menjant al cine. I a sobre jo em vaig posar... Sí, perquè vam anar a l'hora de dinar i vaig dir, sí, clar, entrem a les 12:30, la pel·li dura quasi 3 hores, entro a alguna cosa. Menys mal que la primera escena fastigosa comença a la mitja hora o així. Si no, potes el dinar, perquè si no, jo et prometo que has passat malament. Però sí, vaig estar tota la pel·li. I se'l anava a guardar, però jo vaig dir, menja't el llamp, perquè si de cas... Sí, la veritat és que vaig fer. Però és que literalment és que els que teníem al costat també s'estaven tapant, era com... I després, que vam sortir al cine, ella es va fixar molt en la reacció de la gent sortint, i la gran majoria era com gent com molt contenta, o xerrant de la pel·li, que... És que molts cops no passa, molts cops surts de la pel·li i diu, bueno, què fem ara? Que és el que falta en pel·lis més així al cine, que es troba a faltar, no? Aquesta cosa d'anar al cine... Més com a experiència. Més com a experiència i no tant com a veure la pel·li, surts, molt bé i ja està. Si és que al final és si t'ha agradat o no. Sí, és més que donis que parlis i has parlat de la pel·li i has viscut allà. Has viscut sentiments i tu has passat bé, malament, però has viscut alguna cosa ja. I tu, Pau, algú a destacar? Bueno, a mi l'escena aquesta que es fan un pla de tall de tota l'estona tallant, que parlàvem de que l'escena la pel·li són culs i tetes i també sang. Hi ha una, no me'n recordo exactament què era, però era uns contraplans per un costat d'una escena super sangrenta i per l'altre costat algú com molt sensual i era com t'ho anaven intercalant. És que és molt bo el muntatge, perquè és això, junten lo escarós amb les parts aquestes de com el que és el cos normatiu perfecte de la dona, de la perfecta així prima tal, i aquella part com sensual amb aquella part escarosa, i també juguen molt bé la part final de sang i també crítica tot el que hem dit dels cossos amb un càsting que juguen amb la veu en off i en contraplà, amb un càsting un càsting que et pillen, i els dos del càsting són uns guarros que diuen sí, està con les tetes, saps? Sí, està molt bé, perquè és algo que en principi enmig de la pel·li una escena així no té cap sentit, i després, però en aquell moment te la posen. És com una forma de justificar la idea de la pel·lícula. O sigui, està molt ben... La idea i el missatge queda molt clar, jo crec. Molt bé. Doncs portem 28 minuts de podcast. Tant? Sí. Jo crec que, a veure, és una pel·li que ha donat a parlar, jo crec que ha estat bastant bé. Si voleu, pleguem per avui. Si sembla bé, pleguem. Jo crec que és una pel·li que no fa falta fer un joc final, no fa falta fer res, directament aquí, la recomanem. I 100%, jo diria, aneu a veure. Sí, és una pel·li que aneu a veure. No us guieu tant per opinions dels altres, aneu a veure-la i aneu a veure-la. No, encara que ho sàpigues, aneu a veure-la. Perquè és que se't queda... I aneu en grup, si podeu. Aneu en grup perquè t'ho passaràs molt bé. Sols no aneu. Sí, és que anar sol a aquesta pel·li és una mica pal, perquè és que, bueno, a veure, pots anar i t'ho pots passar bé. Sí, però t'imagines, arribar sol i que estàs sol a la sala. Tens ganes de parlar. Clar, necessites parlar. Surts, truques a la gent. Jo vaig començar a enviar àudios, vaig començar a fer de tot. O sigui, surts amb una acceleració a sobre, vas a tope. A sobre és raro perquè no la vols tornar a veure. No, això mai. Tu ja l'has recomanat a algú? Que no l'hagi vist. Jo a tothom. Jo també. Jo avui he anat a la feina, li he dit a tothom,
bueno, no la recomano, en plan, vés a veure'l, sinó explico. Hòstia, tio, bro, no sé què, bla, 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 i surt a parlar. I la gent sap quina és, la gent l'ha vist per TikTok. És una pel·li TikTok fa molt, perquè tu veus una audiència tapant-se els ulls i ja està. La pel·lícula més asquerosa que he vist. I ja està. Doncs això et crida. Per això ha cridat molt la gent a veure-la. Doncs moltes gràcies avui Frame a Frame. Acabem aquest capítol amb The Substance. I la setmana que ve la nova pel·li d'Almodóvar. La nova pel·li d'Almodóvar, que està tenint molt bones crítiques. I estem cuinant aquí que hi hagi un convidat pel proper programa. Bueno, sí, algun cinèfil més. Ara és quan tercer programa, bueno, hola Pau, hola Carles, hola Àlex, i no hi ha ningú, però bueno, la idea és que vingui algú. Molt bé, tanquem aquest programa amb una il·luminació de merda, gravant amb l'iPhone, amb un guió menys fet, bueno, però ens ho hem passat bé. I ja està. I ja està. Molt bé. Què ha passat? Ja està. He sigut jo l'únic que he escoltat. No, aquí també. Vale. Adéu a tothom.